El Pla Jove Aldaia 2021-2025 ja és una realitat, una ferramenta de planificació estratègica de les polítiques juvenils per als pròxims 4 anys. És el primer Pla Jove municipal que respon a un diagnòstic participatiu, dissenyat en coordinació amb personal tècnic del municipi i protagonitzat per la gent jove a qui va dirigit. El Pla Jove dona continuïtat a l'oferta d'oci educatiu amb activitats com dansa, fotografia, robòtica, guitarra, manualitats, idiomes i reforç escolar, a activitats especials commemoratives, al programa d'oci nocturn alternatiu a poqueta nit i a programes de promoció d'art i cultura. L'aprovació i posada en marxa d'este pla és possible gràcies a tot l'equip professional de joventut, en col·laboració amb altres àrees municipals com la UPK, Educació, Igualtat, Serveis Socials, Cultura, Esports, Ocupació i Biblioteca. I sobretot a la gent jove d'Aldaia que ha participat i participa en el projecte. Moltes gràcies!